Bueno, considero que a aquestes alçades, qualsevol incorporació que sigui millorar el nivell qualitatiu de la plantilla, doncs crec que pot ser molt bona. En Fuster el cert és que és un jugador plenament contrastat. A la categoria crec que ens pot donar aquell plus d'experiència, de saber estar. És un futbolista també que ja des de segona divisió nosaltres teníem la intenció d'incorporar, però per diverses raons no hem pogut fer, i si ara s'ha concretat doncs podem estar contents, i quan més recursos pugui tenir el cos tècnic per poder decidir l'alineació que s'ajusti més al perfil del que volem i aconseguim l'èxit esportiu, doncs molt millor. Per tal d'assolir l'objectiu no ens queda un altre que fer pràcticament una segona volta impecable. Però això ja ha passat en d'altres anys, i recordo en la temporada de l'ascens pràcticament la segona volta va ser insultant. Per tant, motius per confiar n'hi ha. Considero que hi ha una excel·lent plantilla, crec que estan molt ben dirigits des del cos tècnic, que es coneix bé la categoria, que hi ha un cert optimisme de cara a afrontar els propers partits, i jo crec que més enllà de buscar objectius a mig o llarg termini, el que hem de fer és buscar possibilitats de millora en el curt termini, pensar en el proper compromís, i esperem i desitgem que els resultats esportius arribin el més aviat possible per poder, com a mínim, acostar-nos a la zona que permet la promoció d'ascens, perquè després ja sabem que és una loteria i que qualsevol cosa pot passar. Doncs mira, tot i la pluja, la veritat és que el balanç ha de ser molt positiu, tenint en compte que per nosaltres era la primera edició, la resposta dels ponents ha estat genial, hem tingut una oferta molt variada d'activitats, de ponències, d'oferta comercial. Crec que han vingut forces visitants, i en aquest sentit considero que la podem catalogar un èxit. Esperem i desitgem que la propera edició aquest Palau Firal se'ns quedi petit i no només estiguem en aquesta planta de baix, sinó també la de dalt.